Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Matí de presentacions culturals a Sant Andreu de la Barca, històries de cinema i teatre reflectides en un llibre sobre la vida de Paco Martínez Soria. Que m'agrada Martínez Soria i no en tenia prou amb les seves pel·lícules, volia saber molt més perquè se'm quedava curt. He anat arreplegant material fotogràfic, material de programes de mà, programes de teatre, i dic, què foto jo amb tot això? Un llibre que explica les llums, però que ha deixat les ombres de l'actor per decisió pròpia de l'autor. L'únic que m'han faltat són una mica més les ombres de Martínez Soria, perquè molta gent amb la que he parlat m'ha dit millor les coses dolentes no explicar-les, i m'he quedat amb aquesta coseta. Autoeditat i amb l'ajut de Joaquín Ramos, el llibre es presentarà de forma oficial al Teatre Núria Espert després d'11 anys de treball. Es farà el dia 5 de febrer al Teatre Núria Espert i que a les 7 de la tarda. I cinema de la mà de la directora del curtmetratge Carla Martínez Álvarez, estudiant de cinema i exalumna de l'Institut Montserrat Roig, presentant la seva ópera prima, Cuando cayó el sol. Habla como de muchas cosas que creo que todas las personas podemos sentirnos identificados en algún momento, y además es como una denuncia social. Entonces yo creo que al final es como un poquito de mí en los personajes, en la estética, en la perspectiva, y yo creo que también un poquito de la sociedad que me envuelve, ¿no? Un curt que es podrà veure de forma totalment gratuïta i amb cita prèvia al Teatre Núria Espert aquest proper dissabte. I en aquest sentit, aquest dissabte us convidem a venir al Teatre Núria Espert a les 7 de la tarda a veure aquest curtmetratge que us sorprendrà sobretot per la maduresa visual en una persona tan jove. Juan Pablo Eas, regidor de Cultura, destaca una de les facetes del Teatre Núria Espert. La gent jove de Sant Andreu el que volem és que tingui molt clar que el seu ajuntament i els equipaments culturals de la ciutat estan a la seva disposició. Amb dues propostes de talent local. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.